Hola amigues, benvingudes al vlog de Lisboa. Estic tan emocionada, marxem ara a 7:15 de la tarda cap a Portugal i estic molt emocionada. Són gairebé les 6 i obren portes a 6:45, així que ara berenarem perquè hi ha gana i després anirem cap a les portes d'embarcament. Estem anant a buscar un taxi que m'espera amb un cartell de nou, cosa que a mi pensava que passaria més. Sempre ho veia a tots els aeroports i pensava que rica que és aquesta gent aquí pagant que al final és un carrer al seu seu. Spoiler, avui sabia aquesta persona perquè ens entrava a un hotel, no sé, Booking va decidir que tindríem un taxi si volíem gratis i evidentment el vam decidir acceptar perquè arribant a les 9 no em venia de gust per no experimentar amb el transport públic. Amigues, hem vingut a sopar al costat de l'hotel i jo com que som super diferent m'he demanat una pizza de bacon. Estem en una pizzeria superxula on hi havia una cua per sopar. Bé, noies, ja som a l'habitació. Us poso una mica el room tour quan hem entrat per la pantalla i jo estic aquí amb la meva nova joguina preferida en el món. Soc un iPad Kid a tope últimament. Ara he acabat d'editar uns vídeos que havia d'editar que no he pogut acabar a l'avió perquè no hi havia cobertura, llavors no podia fer servir les tipografies que volia fer servir, etc. He penjat ja un contingut i ara faré una llista de les coses que vull fer demà de vídeos i tal i aniré a dormir perquè m'he de llevar d'hora que m'he de dutxar i m'he d'arreglar ben d'hora que demà a 2:15 tenim el Free Tour. Bon dia, petites pusses, com esteu? M'ha donat ara pel pusses, m'encanta. Són les 8:20, ja estic dutxada, ja estic vestida amb els meus shorts nous, la meva samarreta nova, tot nou. Aquesta samarreta crec que és fantàstica perquè és del Lefties, em va costar com 6 euros i és com super fresqueta. I la vaig comprar per això, no perquè tingui res de l'altre món, sinó perquè és molt fresqueta. I avui que ens toca dia de passar calor, doncs és la samarreta perfecta. Sí, està la rai. Bé, amigues, ja hem esmorzat. Molt bo l'esmorzar del bufet, era petitó, però hi havia tot, hi havia pastes, hi havia fruita, hi havia pa, hi havia lactis. No sé, molt bé. M'he fet un cafè, m'he pres un suc de taronja. Noies, no se'm para de parar la càmera, no sé per què. Bueno, la targeta com no acaba de furular, però bé, confiem que això. I porto aquí la foto de la càmera, la meva superguia i el vano que em vaig comprar, molt mono, de color rosa. Perquè, ai, quin carrer més maco, mireu, que mono. Amigues, estem aquí, ja ens hem trobat amb el guia, estem esperant a que comenci el tour. Hi ha nervis, però s'està bastant bé, no fa com una calor excessiva, per sort, que em feia patir molt això, perquè després de venir de Barcelona, que fa una calor que és horrorosa, doncs aquí s'està prou bé. Amigues, ja hem acabat el tour, m'ha agradat molt, sempre és superinteressant fer aquest tipus de tours, és el segon que faig jo, vaig fer-ne una a Itàlia i aquest m'ha agradat molt, la veritat, fins i tot potser diria que més que el d'Itàlia. I bé, estem anant a buscar lloc per dinar, que ens està costant una mica ara mateix perquè encara estem una mica desorientats a la ciutat i perquè ens dona la sensació que hi ha bastant peix, i jo crec que us digui que he vingut aquí a menjar peix. Bé, amigues, ja estem al lloc on direm, que és un lloc super petitó i super familiar, però també venia de gust com una cosa més senzilleta, perquè he vist com un lloc turístic i a mi em fa molta por aquestes coses, perquè veig com és Barcelona a nivell de llocs per turistes, llocs on jo mai menjaria, llavors tampoc ho vull fer aquí, sinó que vull menjar més un lloc com menjaria a Barcelona.
Llavors bé, es diu Tia Alcina, a veure què tal. Jo m'he demanat pollastre, o sigui, en un lloc, vull un lloc com del local, però sense menjar típic. Amigues, mireu, aquest és el meu plat, arròs, pollastre i patates fregides, la millor combinació de totes, literalment. Estem anant a visitar la que és la llibreria més antiga del món en funcionament, és a dir que no ha tancat. M'encanta fer aquestes visites, és que no ho puc evitar. Mireu, amigues, ja tenen a l'aparador el rècord Guinness de la llibreria més antiga del món, que està en actiu des de 1732. I estem de celebració perquè he trobat un llapis de llavis de sobte al bolso que se suposava que havia perdut del Mercadona fa un any i no l'havia perdut, simplement el vaig deixar aquí al bolso, no el vaig veure perquè era molt petit i l'acabo de recuperar ara. Estic entusiasmadíssima. M'encanta. Aquesta ombreta, aquest color, tot. Fantasia. Amigues, ens hem assegut en un bar que fa molta estona que esperem el que hem demanat. He begut un cafè perquè m'estic a dormir, estic molt cansada perquè per tot el tema del free tour doncs m'he llevat superdora per poder esmorzar ja dutxada, etc. I estic morta. I a més són com les hores que hi ha més sol, fa més calor. Sense sucre, no? Sense sucre. Ja t'ho he tirat. Amigues, ja som al barri de l'Alfama. Hem vingut aquí a passejar Wandering, que es diu en anglès. M'encanta aquesta paraula, quan la vaig descobrir em va encantar. I res, això, venim a passejar una mica. Ostres! Amigues, estic amb el pell recollit perquè hem pujat bastant amunt i feia un vent horrorós. Hem fet el com m'he estat mitja hora allà ocupant un spot que hi havia gent... Ui, que caic! Que hi havia més gent que volia fer servir, però crec que hi ha fotos que han quedat bé, o això espero. I res, està ja a punt de pondre's el sol, així que aprofitarem per veure com es pon aquí, que és supermaco. Hi ha molts miradors en què es pot anar, però avui crec que està bé fer-ho des d'aquí. Amiga, estic super contenta del dia d'avui. O sigui, és com que primer perquè has d'arribar com a l'habitació, però per tenir temps de relax i així, però realment m'ho estic passant molt bé, m'està agradant molt la ciutat. Pues una mica morta, us he de dir, perquè aquesta ciutat cansa moltíssim, amunt i avall tot el dia. I can't anymore. Però bueno, mireu quines vistes, és que... És tot tan bonic estèticament, o sigui, si fos artista estaria living encara més. Bon dia, amigues meves, què tal, petites pusses? Dia 2 per Lisboa, realment és com el dia 3, però dia 2 visitar la ciutat. El nostre hotel és fantàstic, l'única cosa negativa que té és que les ambulàncies i els bombers passen per davant, devem tenir com el lloc, el seu pàrquing o d'on surtin al costat i tota l'estona passen sirenes. Però bé, no passa res. M'he canviat la targeta de la càmera perquè la d'ahir no se'n parava de parar i n'estava ja farta. I avui al matí anem a veure l'estadi del Benfica. Super life-changing, tot plegat. I res, és més tard que ahir perquè ahir teníem pressa perquè havíem quedat pel tour. Aquest matí ens hem pres més calma perquè ja teníem el cansament d'ahir. I ja està. He començat a editar el vlog i crec que està quedant xulo. Amigues, som al metro, no hi ha ningú, o sigui... Crec que mai havia vist una estació de metro tan buida.
Mireu, amigues, hem començat per l'estadi. Crec que és probablement dels primers estadis que estic en tota la meva vida. Això d'estar tan a prop del Barça, últimament m'està trastocant, no paro de comparar-ho amb el Barça, tal, la botiga, on hi hem estat, tot era com comparació. Però bueno, està bé, l'únic que estan canviant l'herba i no hi ha herba, no hi ha porteries, no hi ha res. T'hi llueix el solar d'allà davant de casa on juguen a pilota els nens. Bueno, amigues, la part positiva del museu és que he pogut posar el meu jersei. M'encanta. A veure, he de dir que la part de l'estadi ha estat fantàstica, m'ha agradat molt veure'l, perquè era dels primers estadis en què estava, però el museu se m'està fent una mica llarg, Vull dir, us he de dir que la part que més m'ha interessat ha estat la part en què es feia un repàs dels últims 125 anys més o menys de la humanitat i es parlava de història en general. El futbol, què voleu que us digui? Està bé com a museu, però ja està, tinc gana. Amigues, us he de confessar que no està sent com un viatge com superturístic, a nivell de dir hem fet una llista de coses per veure i estem visitant com moltes coses, o sigui, està sent com un viatge més de evidentment veure coses, visitar els barris que s'han de visitar, l'Alfama, la Baixa, el Chiado, etc. Però com que hi ha coses mítiques que no... Per exemple, el museu de l'Azulejo, que es diu, no l'estem visitant gens. Bueno, no el visitarem probablement, i és una cosa supertípica aquí, sabeu? Però bueno, també crec que a vegades hi ha viatges que són així i mentre tu el gaudeixis també està bé. El salmó no estava tallada. Ets expert portugal? Sí, que ja típic de Portugal, va? Bueno, nenes, sopadets ja de la pizza que ens hem menjat. Tornem cap a l'hotel. Jo m'he posat el jersei, és que no puc evitar, o sigui, jo corro una mica a l'aire i me'l poso, perquè com que no m'estic podent posar a Barcelona només tinc ganes de treure'm totes les capes que porto, perquè fa molta calor, doncs ara que estic aquí vull i fa una mica d'airet que no faig gens de fred, Però com que tampoc em sobra, igualment l'havia de portar com carregada i així, doncs he decidit posar-me-la i ja està, ara quan arribi a l'habitació tinc ganes d'estirar-me. Anem d'hora perquè demà hem de matinar, ja no només perquè hem de fer el check-out, sinó perquè també suposo que hem de deixar les motxilles a algun lloc, no sé si serà a l'hotel mateix o serà en un altre lloc. Bon dia, amigues. Últim dia a Lisboa. Fa un temps tot estrany perquè és com que hi ha el sol allà, però està tot ennuvolat i és com que no fa temps de posar ulleres de sol, però a la vegada el sol com il·lumina. Bueno, és molt estrany. Però bé, estem anant al metro, hem d'anar fins a Cais do Sodré, que són unes quantes parades de la mateixa línia, i després agafar el tramvia número 15 per anar fins al barri de Belém, que és l'últim barri que ens falta per veure ja. Ens els hem recorregut tots. I al principi vam agafar bitllets sueltos, però avui agafarem el de 24 hores perquè hem de fer bastants viatges. Hem de fer el d'anar fins a Belém, el de tornar, el de venir fins aquí a buscar les maletes a l'hotel, que les hem deixat allà. Ja ho hem recollit tot i tot.
i el d'anar cap a l'aeroport, que són 4 viatges, com a mínim, que hem de fer, i potser fins i tot ens animem a fer-ne algun més, perquè clar, de visitar coses que potser estan com més lluny, i això és una cosa que fem molt en els viatges nosaltres, que és com l'últim dia agafem transport públic i visitem tot el que ens falta per veure. Val, amigues, som ja a Belém. Hem vingut amb el tramvia 15E, hem anat fins a Cais de Sodré i un cop hem sortit, hem travessat el carrer per agafar el tramvia 15E direcció Algés, si no m'equivoco, i hem baixat a la parada del Mat, que és on som ara. Em toca a mi avui al museu que jo vull. Tenim allà darrere el fill del pont de Brooklyn, que jo li dic, que és el pont del 25 d'abril, i un dia tapadet, però bueno, també està bé, no? Menys caloreta, no hauré d'obrir el vano, probablement. Del Mat hem vingut a un lloc que es diu Ocoche, que està super a prop, perquè he mirat al Google Maps sobre què hi havia a prop, amb bones ressenyes i aquest lloc tenia bones ressenyes, i he tornat a menjar el mateix que vaig dinar fa 2 dies. És que us he de confessar que l'arròs con pollo és el que més m'agrada mirar al món, llavors si m'ho posa aquí en un plat tot junt, tal, jo et dic que sí. Llavors he fet un cafè perquè estic tan adormida, és que avui he dormit menys que els altres dies i estic molt cansada, molt. Amigues, hem vingut al monasterio dels Jerónimos. Bueno, i hem pagat 9 euros per al claustre. L'església és gratis, però el claustre val 9 euros, si ets menor de 24. Si vas en família, també. Genuïnament al·lucino amb aquesta arquitectura, amigues. O sigui, uau! Sort que hem vingut aquí a Belém, perquè dubtàvem si fer-ho, però és fantàstic. I això ens ha costat 9 euros, veure aquest espectacle. Mireu quina arquitectura. Si me'n recordés tot el vocabulari que vaig aprendre l'any passat a Història de l'Art, us ho podria escriure superbé. Amigues, per acabar d'aprofitar aquesta estona, hem tornat al centre, acabar de donar una última volta i m'he comprat per fi el batut que volia des de fa dies. És de plàtan, maduixa i blueberries, que no sé com traduir això. Vaig a provar. Està superbo, amigues. M'encanta.